la mulassa. Els gegants de Reus sempre van acompanyats de la mulassa, que actualment és tan popular com els seus majestuosos companys. El seu aspecte s'ha mantingut gairebé inalterat des del segle XVII. La mulassa no ha estat sempre tan pacífica com ara. Antigament tenia un aspecte més ferotge. Tenia el coll extensible i treia foc per la boca. Els gegants. Són, sens dubte, un dels elements més característics i estimats de la Festa Major. A finals del segle XVIII i començaments del XIX, els reusencs es van proposar construir diverses parelles de gegants que representessin el món sencer. Aquesta voluntat cosmopolita estava en consonància amb les relacions comercials que els exportadors reusencs de l'aiguardent i d'altres productes mantenien amb molts països. Precisament és l'època en què neix la frase Reus, París i Londres. Com a fruit d'aquesta voluntat, avui tenim encara els gegants indis que representen Amèrica, els moros, Àfrica i els bitxets, el continent europeu. Malgrat tot, és probable que algunes de les tres parelles ja existissin anteriorment i que els puguem identificar amb alguns dels gegants que van ser construïts durant el segle XVII. Posteriorment, l'any 1956, es va construir la parella de japonesos en representació del continent asiàtic. I finalment, el 1989, es van crear els gegants negres que representen Oceania. El carrasclet. Representa el conegut guerriller català que va lluitar contra les tropes borbòniques pel Priorat i el Baix Camp. Va sortir per iniciativa particular i el porta una colla pròpia. Aquest gegant és obra de l'escultor Manel Llaurador.